Però que guapos heu vingut tots! M'encanten els ballarins d'aquest programa. És que a nivell... Tot setmana esperant-te, eh? Sí, ho sé cert. Abans, sa música, sa música! Sa música que tot setmana estic escoltant. Ale! Ay, quina suada. I aquest moment, Ay, por favor. Es que Shakira, lo llevo dentro. La, la.